esos que ya habían era acá. Que... Cal fer un canvi radical en la mobilitat de Barcelona. De fet, eh, fa poc eh, es, es matia, no? El, el programa del 30 Minuts, aquest mateix cap de setmana, boníssim, per cert, enhorabona pel 30 Minuts, sobre el tema de la contaminació a l'àrea metropolitana, que provoca al voltant de 3.500 morts prematures, que afecta el desenvolupament cognitiu dels nostres nens i nenes a les escoles de Barcelona. O si sigui, Està afectant greument el tema de la contaminació. Ja no és només que respirem millor pitjor, és que està afectant greument a la vida, a la salut, salut eh, de, de tots nosaltres i especialment dels més vulnerables, com són criatures o gent gran. No? Aleshores, hem d'intervenir sí o sí, no és una opció. I per intervenir en el tema de la contaminació no hi ha miracles ni floritures. S'ha de reduir l'ús del vehicle privat i el tema és el dièsel. No? Per tant, cal reduir sobretot els vehicles que entren de fora de Barcelona a l'àrea metropolitana. I això com es fa? Bàsicament, millorant rodalies i eh, apostant encara més pel transport públic. No? Portant fins al final l'aposta pel transport públic. I això passa els carrils bici. Nosaltres hem fet una mesura, que no, que proposa triplicar els carrils bici, acabant d'implementar la xarxa ortogonal de bus i també amb la connexió del tramvi, ja que té una grandíssima capacitat per per connectar i articular nou municipis de l'àrea metropolitana, no? Que és aquesta gran connexió metropolitana que ens permet reduir l'ús del vehicle privat. I aleshores, per millorar el transport públic, per reduir la contaminació i perquè és de sentit comú des del punt de vista tècnic, no? quan tu ja tens dos tramvies fets i només queda un petit trosset al mig per connectar-los, diguem-ne que és molt de sentit comú que aquests tramvies s'han de connectar. Aleshores, nosaltres teníem aquest compromís en el pla de xoc, n'hem parlat amb la Generalitat, que ha estat d'acord, hem signat un protocol no? per, per tirar-ho endavant i ara estem esperant els, els informes dit, tècnics. No, no estan fets encara, perquè estaven previstos per finals de febrer. Han de, han de sortir ara, han de, estan a punt de sortir i efectivament els compartirem amb tothom, amb els grups municipals i amb el conjunt de la ciutadania no? per compartir els resultats d'aquests estudis tècnics i a veure doncs, quina és la millor manera d'executar aquest projecte. Però aquest és, és un compromís que nosaltres portàvem, insisteixo, no? no perquè sí, sinó perquè totes les recomanacions tècniques i per combatre la contaminació Nació de l'àrea metropolitana, tot ens indica que la connexió del tramvia és una, una peça clau.